La gente de esta terra es blanda de suyo, afirmaba en 1582 un Ximenes de Reynoso, inquisidor de València, i en 1626, quan convocà els Corts de Montsó, atrevint-se a vulnerar uns principis clàssics de la legislació foral valenciana. El comte Duc d'Olivares confessà que ho feia perquè tenemos a los valencianos por más muelles que els súbdits del Principat i del Regne d'Aragó. Les observacions concordes als dos forasters eren dictades més per l'exactitud que no per menyspreu. Un obscur diatrista de l'època, el vicari Joan Porcat, refreeix la idea i ens revela que l'opinió dels mateixos nascuts no era distinta. Les mercès que el senyor rei havia fet en les corts als molls i als folls valencians, escriu, com si es fes eco de les paraules del valido Felip IV, blandos, muelles, molls i folls, deia amargament l'indígena. I hem de ser sincers, cal que acceptem aquests adjectius com un diagnòstic puntual i acusatori. La nostra blanesa, la nostra trista, perillosa i pertinaç blanesa, data de ben antic, doncs. No segeix sinó que precedeix dels pitjors atemptats contra la neta autocrònia dels valencians. No podria ser d'una altra manera.